Rafael Fita. Senyor president de Junta Local Fallera, Vicent Muñoz, i membres de la mateixa. Familiars i amics, bona nit a tots. És la primera vegada que prenc la paraula amb la responsabilitat de fer-ho, com a fallera major infantil electa d'Alzira, i per suposat en representació de tot el col·lectiu de xiquetes i xiquets que duen a les falles dins dels seus cors. En este primer discurs, com a fallera major infantil, dec i vull ser agraïda a molta gent. En primer lloc, amb totes les falles d'Alzira, que depositaren aquells paperets dins d'una urna i que han fet possible el major dels somnis que una xiqueta fallera i alzirenya pugui tindre. En segon lloc, als meus pares i famílies. Ells són els verdaders culpables de que jo avui estigui així, davant de tots vostès, parlant-los d'il·lusions. Gràcies, perquè sé de veritat quin orgull sentiu com a pares. I aquest orgull jo penso canviar-lo per la meva responsabilitat a l'hora d'afrontar este regnat. Papà, mamà, Alejandra, abu i la resta de familiars. Soc fallera major infantil d'Alzira, però no vos preocupeu, que per a vosaltres jo seré la mateixa Maria, dolça, tendra, de pell morena, que la major il·lusió que tinc sempre és la d'anar vestida amb el tatge de fallera, i per sort per a mi, enguany ho faré més que mai. El dia de la meva elecció es deia que les festes d'una ciutat, d'Alzira, del Xasamol, és un intercanvi de compromisos, d'aportacions i, sobretot, de molta il·lusió. I el millor de la vida són les seues il·lusions. I això és el que portem en esta nova experiència fallera. Molta il·lusió per viure de ple un any meravellós, per gaudir d'un temps que semblarà màgia, i fer de l'amistat d'un grup de xiquetes el major dels valors per tal de poder formar un mateix cos i poder representar a tot el col·lectiu faller infantil. Espero poder compartir amb Sara, Lola, Tania, Lorena, Alejandra i Gràcia cadascun dels moments inolvidables i juntes passejar amb la major dignitat en nom de la nostra ciutat. I allà on anem o per on passem podem dir «Ahí va Alzira i les seues falleres». Hi ha dues persones amb les que especialment vaig a viure un any que marcarà per sempre la meva vida. Paula, espero i desitge que la relació nostra, que fos dies començava, siga llarga en el temps i podem arribar a ser com aquestes dues bones amigues que s'estimen, o com aquestes dues bones germanes que se conten a l'orelleta els secrets de joventut. També vull tindre unes paraules a Vicent, el nostre president, faller incansable, treballador, i que ara en este moment ve la responsabilitat de presidir les festes de les falles en Alzira. Vicent, Paula i jo te ho anem a ficar fàcil, perquè les dos duem les falles dins de les nostres venes igual que tu. I ja per acabar, vull dir-vos a tots que avui la meva cort i jo encetem un nou viatge on ens queda un món per viure. Pas a pas i dia a dia anirem descobrint els amagatats més bonics que la festa fallera ens pot oferir. Amb la motxilla de les il·lusions i el tatge de fallera xafarem cada un dels indrets de la nostra ciutat Alzira. Amics, tenim un compromís amb la nostra ciutat. Per tant, intentarem treballar dia a dia en ell. Des dels sentiments que m'embarga esta nit de felicitat, dono les gràcies i vos dic a tots, de manera humilde, emocionada, però molt sincera, visca Alzira Fallera!